L'embassament de la Llosa del Cavall, al Solsonès, encara aquest mes d'agost amb un dels pitjors registres de la seva història. Concretament, el pantà se situa al 25,4% de la seva capacitat, per sota de la mitjana catalana, que és del 26,6%. Les pluges del passat mes de juny han tingut pocs efectes al pantà solsoní, que només va arribar a un màxim del 26%. Ara, però, se situa al mateix nivell que l'abril i des de principis d'any les reserves han estat movent-se entre un 21 i un 28%. La Llosa del Cavall es troba molt per sota de la mitjana dels darrers 5 anys, que era del 63,66%. Aquest fet ha impedit que aquest estiu les empreses de lloguer de canoes, caiacs i activitats nàutiques no hagin pogut obrir portes. I és que, segons els mateixos negocis, a causa de l'orografia del terreny, cal un mínim del 25% de la capacitat per a poder funcionar. L'Agència Catalana de l'Aigua destaca que és normal que hi hagi un retrocés durant el juliol per l'increment del consum d'aigua, una major evaporació i menys aportacions per les pluges. Les precipitacions del maig i el juny han permès recuperar només uns 5 punts al nivell de reserves, principalment al sistema Ter Llobregat. Durant l'agost es preveuen poques pluges, però es confia que a la tardor sí que plogui. Amb tot, s'assenyala que per recuperar la normalitat caldria que els embassaments superessin el 60% de les reserves.